per recordar-li. Val, adaptem la velocitat, recordem que sempre hem d'haver adaptat la velocitat quan passem la senyal, tant per pujar com per baixar de marxa, sí? Ai, perdó. Tant com per pujar com per baixar de velocitat, quan ja veig la senyal de velocitat, ja puc començar tant a pujar de velocitat com a baixar de velocitat, depenent del que toqui. No cal que m'esperi a passar-la. Quan passo la senyal, ja he d'anar a la velocitat que posa la senyal. A vegades no és tan fàcil, però és la idea, sí? A partir d'aquí ens adaptem a la realitat. Si no et dic res, sempre recte, perquè anem a fer la incorporació divertida. It's a funny time. Senyalitza a l'esquerra. Vale, mirant molt. Vale, ho hem fet molt bé. Ha mirat molt d'hora abans d'incorporar-se. Per què? Perquè si he de parar al principi del carril, sí? No puc parar al final del carril. Per tant, la decisió s'ha de prendre al principi del carril. Molt bé, molt bé. Ho ha fet molt bé, mirant, no venia ningú, gas a tope, i adapto velocitat per aprofitar el carril d'acceleració, que per això es diu carril d'acceleració. Escolta, un vídeo molt productiu, eh? Anirem a l'esquerra quan puguem, direcció hospital. The Hospital. Mínim que li veiem sempre les rodes, veieu que va mantenint distància de seguretat. Sempre que li veiem les rodes. Val, per avui ho deixarem aquí. Segui.